El granís caigut en els últims dies ha afectat i molt camps de les poblacions, com ara Picassent i Silla. Estem així en un dels camps de taronges de Silla que ha perdut la seva collita pràcticament de taronges. Anem a parlar amb Francisco Laza, president i delegat d'Abasajasí en la zona de Picassent. Francisco, hola, molt mal, molt mal. Sí, molt mal, conforme estàs veient, perquè està molt afectat. N'hi ha zones que ja vegeu en terra, n'hi ha una afecció molt gran, i des d'ara calculem sobre unes 18.000 hectàrees en el que és la província de València, només. I han afectat molt Picassent, Alcàsser, Silla, uns 5.000 o 6.000 hectàrees en aquests tres pobles. Calcula el mal, potser en 8 o 10 milions d'euros, el mal que se pot produir, més després ara el tema de jornals, el tema de productes que tens que tirar per poder recuperar els arbres, per evitar que cagaran enfermetats. Entonces, és un problema gran. És un problema més que s'arrastra perquè anem encadenant, no? Els temporals, les pluges, el granís. Fa poc, n'hi hagué una altra tronada i també afecta menys, però afecta més la zona final de Picassent i més cara a Torrent, però és que no para. Això és continu, els temporals són continus i el que estem demanant a Agroseguro és que intente vindre quan antes a veure el mal que n'hi ha, fer peritacions i els camps que se puguen tancar, tancar la peritació ja i que adelante diners per poder començar el que te dia, perquè ara, esta setmana n'hi ha que començar a tirar el fungicida, perquè si no els arbres van a patir i és un problema. Ja no la taronja, ja són els mateixos arbres que van a patir i per l'any que ve se van a ressentir i van a produir menys. Francisco, estàs així un altre protagonista, ell directament és afectat d'aquestes pluges? Ell és un afectat, també estem en Termesilla, però ell som de Picassent, però té també terreno així, entonces és Eduardo Millà. Eduardo, el teu camp ha patit molt les conseqüències de les últimes granissades. Sí, ha patit per no fer collita l'any que ve i perdre moltes rames tendres que n'hi havia i estava prou carregat. I jo calculo que de la forma que està el meu camp i els altres dels veïns està pràcticament total, que perdrem aquesta collita i l'altra veurem. Com a afectat directament, què és el que necessiteu, què és el que esteu demanant? Només que demanem per l'any que ve poder tirar avant els arbres estos, perquè si té que eixir en el gasto, perquè ara podria dir que ja estava el gasto fet, un gasto per l'any que ve, té que ser, si no ens ajuden, no el podrem fer. Difícil calcular, no?, el cost de les pèrdues. El cost de les pèrdues, com ara a Cafanecar, n'hi haurà una pèrdua de 350 euros a 400 per Fanecar. Sumen, com s'ha dit Francisco, uns diners que per supost no se poden assolir. No, passa que els diners estos ja estan perduts. Ara, si no ens ajuda el seguro, a cada volta més, però jo calculo que l'any que ve no n'hi haurà collita en tota la zona que ha agarrat fins a Catarroja. Moltes gràcies, Eduardo. Eixe és el missatge: sense ajudes no hi haurà collita l'any que ve.